La Laia i l'Helena venen cosmètica natural amb un objectiu molt particular: millorar l'estat d'ànim. No le gusta que tenga mucho olor. El seu projecte és un dels prop de 20 que durant un mes podran disposar de l'espai Rising Stars del Pedralbes Centre, una botiga que el centre comercial posa a disposició de joves emprenedors que s'han format a Barcelona Activa. Ens van donar aquesta oportunitat i vam aprofitar per fer el llançament de la marca. Ens ha portat una injecció d'energia molt important. Ens hem sentit molt acollides com a marca i a més ens ha portat molta visibilitat. Comparteixen espai amb la Carina, que ja fa 3 anys que ha impulsat la seva marca de complements, però que fins ara no havia tingut l'oportunitat de posar-se al capdavant d'una botiga. Adornos y coronitas, todo hecho artesanalmente. Hemos conocido realmente quiénes son las personas que son más aficionadas a los complementos, cuál es el perfil. El projecte Rising Stars és una iniciativa conjunta del Pedralbes Centre i Barcelona Activa. Ells s'encarreguen de seleccionar els emprenedors que podran fer ús de l'espai durant un mes i asseguren tots hi guanyen. Una experiència de què passa, com es munta una botiga, com has d'atendre el client, com has de col·locar el producte, és portar la realitat al teu projecte i això és molt encoratjador, no? De moment el projecte ja va per la segona edició i finalitzarà el mes de novembre. Totes dues parts, però, asseguren que volen que el projecte tingui continuïtat.